Club Online Cardedeu és un grup de 60 persones del nostre poble que han creat una associació per accedir a internet. Últimament han fet una sèrie de reunions i dimecres a la nit van firmar els estatuts. De moment tenen previst instal·lar un ordinador a l'edifici annex a l'Institut de Batxillerat. Un dels objectius més importants que s'han proposat és facilitar la connexió dels cardedeuencs a internet i treure el màxim profit d'aquesta autopista de la informació. En aquests moments hem entrat a internet ja per un proveïdor de connexió a internet i anem a intentar fer alguna cosa que podríem intentar mirar a veure a Cardedeu com surt a la xarxa. Per això anem a un buscador que hi ha als Estats Units, que es diu AltaVista, i diem que busqui a veure què troba per la paraula Cardedeu. Amb una velocitat increïble, diu que l'ha trobat 17 vegades i ens posa aquí 15 referències de Cardedeu que hi ha repartides per tot el món a internet. La primera és curiosa, no sé si algú coneixerà, una persona que es diu Glòria Sebastià, que va néixer aquí a Cardedeu l'any 43, i es veu que és maquilladora d'una estrella, sí, estrellita, es diu Estrellita Verdiales, d'una actriu cubana. Existeix des de fa bastants anys, des de fer almenys uns 30 anys. Originalment és, bueno, i actualment també és una xarxa d'ordinadors que funciona a tot el món, amb un protocol, és a dir, una forma de comunicar aquests ordinadors que s'ha anat estandarditzant. I per tant vol dir que cada vegada més i més ordinadors s'han pogut comunicar i ajuntar amb aquesta xarxa. El que sí que és un invent, diguem-ne, molt nou, de deu fer de 2-3 anys màxim, és que aquesta xarxa d'internet, originalment per gent especialitzada, gent que estava a les universitats i que volia comunicar-se en els camps científics en els quals estaven treballant, s'ha anat posant més accessible a més gent, en el sentit s'han inventat noves formes més agradables d'entrar-hi i de comunicar-se amb l'altra gent, i és tot això el que s'anomena el web. Doncs el web és, diguem-ne, una nova forma, un nou servei que té internet, que ha permès a tothom, d'una manera molt fàcil, poder accedir a aquesta xarxa. I poder accedir a aquesta xarxa i utilitzar aquesta xarxa el que vol dir és poder-se connectar amb milions d'ordinadors que hi ha al món, amb milions de persones, i tenir accés a ordinadors molt diversos, amb informació molt diversa. Anem a veure alguna cosa més, torres i cases en venda, intercanvi de persones, resultat de les eleccions, informació sobre els pobles del Vallès Oriental, i aquí ens trobem amb una associació internacional d'amics de ràdios antigues, que surt Cardedeu també. Podríem mirar, agafar aquesta referència i veure què hi ha allà. Això que estem fent és el que es diu per hipertext, és a dir, que dintre del text hi ha paraules claus que punxant sobre elles fan un enllaç amb un ordinador determinat. Ara estem canviant d'ordinador, anem a un que està també als Estats Units però en un altre puesto, i que té la informació aquesta que hem demanat. Aquí surt Associació Cultural Amics de la Ràdio, Avenida Reu Jaume 55, Cardedeu, Joan Julià president, amb el seu número de telèfon, vicepresident i això. El Cardedeu Online Club es va iniciar ara fa gairebé 2 mesos, amb una idea, doncs, el Manel Calvet, que uns quants amics ens van començar a desenvolupar,
vàrem anar a veure Televisió Cardedeu per animar a la gent més del gremi, inicialment. I ara, doncs, amb una data força recent, aquesta mateixa setmana, vàrem signar els estatuts. És a dir, avui dia el Cardedeu Online està com a una associació sense ànim de lucre, una associació cultural, i avui dia tenim emparaulats. Hi ha més de 70 persones d'aquí residents, Cardedeu. Sí, en definitiva, Internet és un mitjà de comunicació més que les noves tecnologies han permès. Llavors, fins ara els mitjans de comunicació han estat molt clar el concepte del servidor de la informació i el client de la informació. El servidor, els emissors d'informació han sigut gent especialitzada en donar aquesta informació i els receptors han sigut la gent normal. Tot això queda completament trencat amb Internet i cada persona és alhora un servidor i un client o un receptor d'informació. Vol dir que tothom pot ser, posar informació, tothom es pot convertir en un mitjà de comunicació i alhora també pot ser un client i un receptor d'aquesta informació. Aquí està. És a Los Angeles, a Califòrnia, hi ha un institut d'estudis medievals del Mediterrani espanyol i aquí surt una referència de Cardedeu, també. Anem a mirar quina és. Bueno, i aquí veiem que hi ha un llibre del senyor Pere Comas i Duran, Les cases de pagès, Cardedeu i Rodalia, editat a Granollers l'any 1982. Bé, hi ha un objectiu únic i diversos al voltant d'ell. L'objectiu primer és crear un servidor aquí a Cardedeu en el qual totes les persones que tinguin interès en xarxa internet s'hi puguin connectar i d'aquí sortir a tot el món. Al voltant d'aquesta idea inicial, doncs, hem intentat que hi hagi un club informàtic, és a dir, que la gent que tingui dubtes al respecte pugui anar allà i sol·licitar ajuda de tots nosaltres. Una altra idea és que es puguin fer pàgines, com aquesta que veieu aquí, on la gent, associacions, persones, empreses de Cardedeu puguin posar la seva pròpia, on les empreses puguin posar la seva pròpia pàgina, o on les associacions culturals, o el mateix ajuntament, és a dir, potenciar connexió i comunicació. Un altre d'aquests grans invents, diguem-ne, en els últims anys, ha estat la integració a través de la informàtica de tant el que és el text com la imatge com el so, dins un mateix format. Fins ara era difícil i calia utilitzar aparells específics per cada un d'aquest tipus de senyal. Amb el web tot això queda integrat, llavors per tant vol dir que un emissor d'informació, quan es dissenya el que es diuen les planes web, s'agrupa dintre d'un mateix format digital tota aquesta informació, doncs allà s'hi pot incloure des de vídeo, fotografies, sons, text, i per tant és un mitjà de comunicació en el que engloba qualsevol mena d'informació que es vulgui posar. Com a coses directes que podem mirar, per exemple, la campanya contra el quart cinturó està posada a Internet. L'avantatge d'una associació és, primer de tot, que és una cosa més nostra.
decidit muntar-ho com un mitjà de comunicació, sinó que ha sorgit de les universitats, de la gent que tenia una necessitat concreta. Llavors, per tant, com a grup interessat en promoure la informació a través d'internet i en accedir a aquesta informació, és molt interessant el que es constitueixi com a tal, no utilitzant una empresa comercial que el seu objectiu és fer diners i que el seu objectiu és convertir això en un mitjà de rentable, no? Cardeu Online és una associació sense ànim de lucre, aleshores la nostra quota de moment serà relativament baixa. És a dir, nosaltres ara volem iniciar-nos, de fet ens hem iniciat amb una quota de 1.000 pessetes al mes, simplement per organitzar-nos i començar a treballar. En el moment en què agafem l'entrada en xarxa, el cost pujarà, òbviament, al voltant de les 3.000. Encara està per decidir, dependrà dels costos i del nombre de gent que siguem, no? És el mateix cost que qualsevol persona individual que s'afegeix a la xarxa, doncs li costaria. Si algú està interessat, probablement ens reunirem cada setmana a la ràdio. Si algú està interessat, doncs pot venir, o si no, com a mínim, trucar-nos al 871-2702, que és el telèfon del contestador de televisió, ràdio, televisió, Cardeu.